preguntado cuáles son las salidas de la criminología. ¿A qué se dedica una neurocriminóloga? ¿Cómo funciona la mente criminal? Pues vamos a hablar con una experta para solucionar todas estas cuestiones. ¿Asísteme en ella? Hola, yo soy Isabel Rodríguez Moreno y voy a estudiar criminología. Yo soy criminóloga pura. De hecho, soy de la segunda promoción, si no me engañe, que va a hacer la Universidad de València. Desde el 2011 a 2015 es la nueva promoción. Aleshores, jo vaig estudiar criminologia. És cert que després em vaig especialitzar en la neurocriminologia i també tinc un màster complementari de criminologia, que era un màster oficial, per a poder accedir al doctorat. I finalment vaig fer ahir una volta de camí i ara estic especialitzada en neurociències. Molt bé. M'interessa molt com pot ajudar aquestes tècniques a millorar programes de prevenció i intervenció, però sense perdre la perspectiva social també. I aquesta decisió va ser de vocació? Perquè, clar, una carrera que acabava de sortir... A veure, jo, a diferència d'altres companys que eren superfans d'Agatha Christie, el CSI i tot això, he de dir que jo vaig fer un poc perquè m'encantava el fet que dins de la carrera s'estudiaren tantes coses. A mi el que em va robar el cor va ser la multidisciplinaritat que hi ha dins de la criminologia. El fet que s'estudiara dret, que s'estudiara psicologia, que s'estudiara medicina... Jo, com no sabia molt bé el fet a què dedicar-me, vaig dir, vaig amb aquesta carrera, que hi ha un poc de tot. I una vegada dins em vaig adonar que no era res del que jo pensava i que m'agradava més del que jo creia. Sí. I va ser una sort. Sí que és cert que és un poc frustrant quan acabes i pareix que les sigues que et proposen és policia i detectiu privat. I a mi no m'agradava cap de les dues. Per tant, vaig haver de reinventar-me un poc. És que fer criminologia, sabes, és que no decides. Ja. Tu què li diries a aquesta gent que potser no està clavant-se en aquesta carrera perquè té por a que no n'hi ha eixides i que després no vas a poder fer el que t'agrada? Jo diria que les eixides hi ha que buscar-les. A esta carrera hi ha qualsevol. És cert que hi ha carreres més eixides que aquesta, però si no és la carrera que t'agrada, no sé, a lo millor és un poc idealista, però de què serveix estar tants anys treballant en una cosa que no és realment la que vols fer? Jo penso que hi ha maneres de buscar-se les vies per a poder treballar. És cert que molts dels meus companys han tingut que fer una carrera per a que complementi els seus estudis de criminologia, però realment, encara que vagi el títol d'un altre del que exercixen és de criminòlegs. I també penso que com a criminòlegs i com a criminòlogues és la nostra responsabilitat tirar aquesta carrera cap avant. La carrera té moltes ferramentes molt útils, és una carrera preciosa, t'ensenya no sols un ofici, sinó penso que també t'ensenya moltes coses referents a la vida i jo no m'arrepentisc d'haver triat aquesta carrera ni d'haver-la continuat. I som necessaris i necessàries, sobretot això. O sigui, la criminologia és molt necessària a la societat i hem de fer veure que ho és i crear aquesta demanda de treball. La criminologia és una ciència molt recent, que en primer lloc hem de dir que encara falta molta validació empírica per a que pugui arribar a assolir-se com una ciència tal com és la criminologia. Però d'alguna manera allò interessant de la neurocriminologia és la interdisciplinarietat que fa en les ciències més pures, a nivell com és, per exemple, la part de la biologia. Però no hem d'enganyar-nos i confondre que es tracta d'una ciència determinista, com era abans. Parlem d'una ciència holística on la psicobiologia forma part, junt amb els factors ambientals, per a definir i també donar estratègies d'intervenció i prevenció cap a la delinqüència. En el que consisteix el model biopsicosocial, que és el que es basa la neurocriminologia. Nosaltres, quan estem a la criminologia, parlem sobretot dels factors socials. També segur que teniu unes assignatures que parlen dels factors psicològics. I en això, d'alguna manera, tractem d'englobar el que és tot el tema de la delinqüència. El que aporta la neurocriminologia és que inclou els factors biològics. Què ens diu aquesta ciència? Que tots aquests factors interactuen entre ells
val? Com retroalimentant-se els uns als altres i a la mateixa vegada ho faran en la conducta violenta. De manera que quan parlem de la biologia no centrem tot en aquests components, val? Sinó que d'alguna manera van interactuar també l'ambient i també les estructures psicològiques de manera constant i hi ha una repercussió a la conducta violenta. Parlem de correlats psicobiològics. Al final nosaltres estem parlant de si uns nivells X de testosterona o un volum de l'amígdala X o un... d'alguna manera... els nivells de cortisol, els nivells d'hormones, els nivells de neurotransmissors, com això pot tindre que veure la conducta violenta, com el latís, el cor, com té que veure la conducta violenta. Però jo penso que avui en dia no hi ha cap ciència que pugui dir com funciona la ment d'un assassí. Jo us puc parlar de perfils determinats que s'han extret des de la neurocriminologia, val? Per exemple, la ment del psicòpata, no? Sí que us puc parlar de com és el cervell d'un psicòpata, però tal i com dir com funciona el cap de cadascú, és que les persones són molt complexes. Mateixa, que jo sàpiga, hi ha un màster disponible en neurocriminologia que està per la Universitat de València, val? I això va ser el meu camí. Jo vaig entrar per ahí i després això em va obrir les portes al fet de poder fer un doctorat en neurociències. Val? Al final, la neurocriminologia encara no és que tinga un coneixement especialment reglat. Com us dic, torna a que és una cosa que està en complet creixement. Aleshores, penso que en altres països sí que compten també en altres màsters, però aquí a Espanya crec que sols està el de la Universitat de València. És un títol propi, val? En aquest cas. I jo vaig treballar a la Fundació, a la ONG de Prevent3, val? Que som un conjunt de professionals que hi ha tant psicòlegs, criminòlegs, persones que han estudiat dret, treball social, i que d'alguna manera tots estem allí per la intervenció i per afavorir la reinserció de les persones. Aleshores, jo vaig entrar en un grup superxulo de psicòlogues que anàvem a la presó de Picassent, d'ací de València, a fer pues, grups d'intervenció en homes condemnats per violència de gènere. I ha sigut una de les experiències més boniques que he tingut mai. I ho feia de manera voluntària. És cert, però em va obrir moltes portes. Aleshores, jo sí que vos recomano el fet de que no es tanqueu portes ara en aquest procés que teniu formatiu, de poder provar diverses coses per a veure què és el que vos agrada. Uh-huh. A mi la intervenció em va agradar molt. I jo, com em dedico també a la via acadèmica, també soc profe de criminologia, ho era així a la Facultat de Psicologia, estudiant bases, així que eren bases biopsicosocials de la conducta violenta, crec que és l'assignatura, i a una universitat privada també soc profe de criminologia, i per a mi fan falta criminòlegs als col·legis. Volem prevenir de la violència de gènere, els criminòlegs als col·legis, que es generen plans de prevenció. Des de que són ben menudets als col·legis, volem que reduïsquen més els delictes en un poble, criminologia ambiental, un criminòleg a l'Ajuntament. I fan falta llocs de criminòlegs a distintes institucions i són les institucions les que tenen que acabar cedint per a inserir-vos per a fer la labor que estem preparats per fer. Perquè molts professionals parlen de l'intrusisme de la criminologia en les seues professions, però feu una idea de quant d'intrusisme hi ha des de les altres professions cap a la criminologia? Moltíssim. Si no hi ha criminòlegs en cap lloc, no hi ha criminòlegs a presó. Si no tenim un criminòleg a presó, hem de tenir un criminòleg, no? Una criminòloga. Si no hi ha eixides, no és perquè no es necessiten. És perquè no s'es... Perquè encara no s'han creat els llocs de treball. Però hem de fer pressió i la societat pensa que en si mateixa ha d'adonar-se que necessita els criminòlegs i les criminòlogues. I jo penso que d'alguna manera ho està fent. I vosaltres sou el futur del teixó. Hasta aquí el vídeo. Esperemos que sea de vuestra ayuda. Y bueno, especialmente, gracias a Isabel. ¡Besos!